fuerza de un cigarro. ¡Arriba! I és Melendi, que actuava ahir al Festival Terramar CaixaBank de Sitges, en l'únic concert que el cantant i compositor asturià ha ofert a Catalunya aquest estiu. Així es va traslladar en un ple històric a l'auditori del festival, que va exaurir totes les entrades per poder veure en directe un dels plats forts d'aquesta arrencada del certamen. L'artista asturià es troba immers en la seva gira 20 años sin noticias, coincidint amb el 20è aniversari del seu debut com a cantant amb l'àlbum Sin Noticias de Holanda, que va suposar l'inici d'una carrera musical fins a convertir-se en un dels artistes més rellevants de la història del pop espanyol. Precisament la cançó que donava nom al seu primer treball homònim ha estat el tema que interpretava per donar la benvinguda al públic de Sitges. Dues hores de concert per anar donant vida un rere l'altre als incomptables títols que formen part d'una banda sonora universal. El Festival Terramar CaixaBank seguirà aquest vespre amb Hauser, que disposa de les últimes entrades a la venda.